noches. Buenas noches, Salvador. Yo le voy a hacer primero una pregunta muy elemental. Si yo le hablo en castellano, ¿usted me contestarà en castellano? No, jo li contestaré en català. Entonces ya está hecha la pregunta. Doncs crec que vostè s'equivoca. A Catalunya tenim la sort de que tots podem parlar. Uns poden preguntar en castellà, altres poden contestar en català, però tots ens entenem. Vostè m'està entenent perfectament. Jo crec que no és una qüestió de que ens hem d'entendre tots, i tots hem de poder parlar la nostra llengua. El que no podem fer és quan una persona imposa o demana que se dirigeixi la seva llengua a una altra llengua. Jo parlo sempre català en Catalunya, perquè crec que és el millor favor que puc fer a les persones que viuen a Catalunya. Perquè si a molta gent no els hi parla mai ningú en català, segurament no l'entendran o no el parlaran mai. Si una persona que arriba avui a Catalunya només li parlem en castellà, segurament no parlarà mai el català, no l'entendrà mai. Jo fa molts anys que vaig prendre aquesta decisió. Si una persona em diu, escolti, jo fa un mes que estic a Catalunya i acabo d'arribar d'un altre país, o de Múrcia, i no l'entenc, li parlaré en castellà. Però crec que el millor favor que podem fer a les persones és parlar-li la llengua de Catalunya perquè d'aquesta manera puguin entendre, puguin comprendre-la i la puguin estimar també, perquè es tracta d'estimar també les llengües.